Per reclamar i fer constar que estem en desacord amb aquesta reforma laboral que ens volen imposar i els drets que ens volen retallar i tot el que seguim des del moviment del 15M. Vam acabar la manifestació del barri i vam tornar a fer quedada per la tarda per arribar fins a Plaça Catalunya des del barri, mobilitzant-nos per Aragó fins a arribar fins allà a Plaça Catalunya. I un cop arribat allà a Plaça Catalunya, amb la concentració de totes les persones de Barcelona i al voltant, aquesta hora seria més o menys les 6 de la tarda o així, quan vam arribar a Plaça Catalunya i ja va molta gent, estava Passeig de Gràcia tallat, Via Laietana, tota Plaça Catalunya, la Rambla, el Portal de l'Àngel. Era una massificació de gent increïble i hem vist allò, hem vist que era un èxit, que estàvem aconseguint parar tot el moviment econòmic del centre de la ciutat i tal. Crec que va ser allò el que va fer als cossos de seguretat, fer moure ordres d'aquests polítics perquè els cossos de seguretat desallotgessin el centre. Van començar a retirar d'allà perquè les noies estaven molt espantades i quan van veure que tota la massa de gent corria es van ficar dintre de tota la massa i jo les vaig agafar un moment per treure-les d'allà perquè veia que anaven sense rumb cap ni un. Amb això ens va costar com a una hora poder arribar des de Plaça Catalunya fins al carrer de Ronda Universitat. Tot això fugint, rebent atacs per una zona, ara per l'altra, amagant-se, fugint, com el gat i el ratolí, una persecució indiscriminada i a tort i a dret, sense mirament ningú, amb gent gran, nens, dones, joves, a part dels fets violents. Els fets violents quedaven en una part i tota la gent que estava a Plaça Catalunya no estava cometent cap agressió al cos de policia, al cos de seguretat o a la premsa o als bombers mateixos que intervenien. Doncs trobem a Plaça Universitat i veient que els Mossos d'Esquadra o els cossos de seguretat no frenaven aquestes càrregues policials, vaig veure que corria en perill allà i al sortir corrent i girar una cantonada va ser quan vaig rebre un cop fortíssim aquí a les costelles, a la part esquerra, i just rebre el cop vaig caure rodat a terra sense poder-me aguantar ni poder-me aixecar, i gràcies a quatre companys que em van recollir del terra poder sortir de la zona de risc perquè estaven carregant indiscriminadament, però és que allà sense baixar del vehicle. A una distància de 30 metres, com a molt, 25-30 metres va ser que vaig rebre l'impacte, i un impacte directe, no va ser un impacte que rebotés en qualsevol lloc. És més escandalosa visualment que no res, el mal està per dintre. El mal són les costelles trencades i la petita perforació al pulmó. Qualsevol cos d'emergències es va negar a donar suport, a donar ajuda a qualsevol ferit que hi hagués per la zona de les manifestacions o dels aldarulls que hi ha per allà, per Passeig de Gràcia, pel centre, per universitat, simplement pel fet que deien que estaven saturats i que no podien arribar a la zona o que els Mossos ho tenien tot acordonat i era impossible arribar a la zona i que si podíem sortir d'aquella zona o inclús ens donaven alguna direcció física, deien si podeu arribar a aquesta zona o podeu arribar a aquesta altra zona, fins allà us podrem atendre. I veig que no podíem arribar físicament caminant fins allà pel fet de les ferides. Vam intentar parar algun vehicle.
per arribar fins aquí vam haver d'agafar carrers en contradirecció, amb suport de manifestants que es posaven, va haver-hi un noi que es va pujar al capó del cotxe dient que portaven un ferit i fent apartar a la gent, inclús apartant... va haver-hi un moment que vam apartar la policia, inclús i tot, cridant que hi havia un ferit al vehicle, que hi havia un ferit, la policia va haver de fer-nos joc i va dir passeu, passeu. I per aquest carrer va ser el carrer Sardenya, i d'aquí en direcció cap a l'Hospital del Mar. Va ser arribar aquí i ja la valoració mèdica que em van donar, que tenia 3 costelles trencades, per auscultació, em van dir que tenia 3 costelles trencades i una petita perforació al pulmó. En el moment em vaig sentir com, no sé, denigrat de tal grau que, no sé, si cap persona, segur que alguna persona més s'ha sentit així perquè les ferides meves no són tan greus, però denigrat de tal punt que et sents com a res, com un 0 a l'esquerra. Infravalorat, despullat de tal manera que no sé com descriure-ho, no sé com descriure-ho en paraules. Ara segueixo pensant que a pesar d'aquest fet, em sento més motivat que mai per seguir dient que ni un pas enrere i fem força tots junts i que la por no ens afecta, ni les porres ens afecten, ni les pilotes ens afecten, ni la psicologia que estan emprenent amb els mitjans de comunicació ens afecta, ni el tipus de manipulació que estan donant, que si tots ara som terroristes, que si ens relacionen amb la Kale Borroka, que si som... deixem d'estar... no entro amb aquestes declaracions que volen que fem o que volen que intervenim, no hi entro. És perdre el temps.